És el tram del passeig del Canada que és més a vorera de mar. Precisament per això els temporals i els cops d'ona l'han afectat més. Sí, sí, entra bastante fuerte cuando en época de viento y eso sí, entra bastante fuerte. Fa de vés 3 anys va començar a deteriorar-se el mur de contenció. La parateta ja ha cedit més d'un pam i s'hi ha obert un crull. Cada vegada venen sols al lot i fa una obertura així, tenia espai que no hi passessin els peus, els grans ja estan malets i parats al lot. De manera immediata començarà l'obra, una bona notícia per l'Ajuntament d'Alcúdia que feia temps que ho havia demanat a demarcació de costes l'organisme competent. Després de tots els esforços que hem fet, de traslladar la necessitat i sobretot de la preocupació que teníem, per això pogués esdevenir per un perill per als usuaris de la platja de Canada. Per tant, és una bona notícia que demarcació de costes ha acceptat fer aquesta reparació. Demarcació de costes invertirà 35.000 euros per adobar el tram del passeig del Canada. S'ha de tomar el tros afectat i tornar-lo a refer perquè falla de base. Durant l'obra es podria haver de tancar els vianants al passeig. Els operaris, primer, abans de decidir, han de comprovar com d'afectada està la cimentació. També podrien deixar un pas estret d'1 metre mentre es fa la feina. Si fa bon temps, l'obra durarà de 3 setmanes.